són les notes de Cartes d'amor i vi, una de les dues cançons mallorquines que el grup Boitxero interpretarà aquest dijous a Portugal, en el marc del Mercat Internacional de Música Mil Lisboa. La meva salut és bona, gràcies don, gràcies a Déu. Boitxero ha estat escollit per la pròpia fira d'entre una trentena de propostes presentades des de Balears. El jove duet interpretarà fins a 8 títols adaptats a un estil que denominen crossover opera pop. L'objectiu és arribar a apropar la música clàssica a tots els públics, sobretot a nens joves. El Mercat de Música Mil Lisboa ha seleccionat també els mallorquins Tulu Zulu, que actuaran divendres. Ritmes africans marcats pel pop, el rock i la psicodèlia. Són dues propostes molt diferents, molt personals. No poden trobar equivalents fàcilment a altres llocs. Per tant, ells varen primar sobretot aquest component d'originalitat i de diferència. Fins al mercat internacional també hi viatjaran representants d'artistes de les illes i promotors musicals. Tots amb la intenció que Lisboa es converteixi en una plataforma internacional per les Balears.